history of existence, it will have an end. There is no escape, even though you have a plan. Darkness throws you down while you're trying to understand. Firemaniacs está de volta y es que no podían perdre's l'acte de demanda oficial de la Fallera Major Infantil de Gandia per a l'any 2019, Júlia Perles Moncho. Aquestes hores, el Palau Ducal de Gandia comença a rebre els primers convidats, familiars, amics, autoritats i fallers que avui, en un dels dies més especials per a Júlia, han volgut estar al seu costat. I mentre arriba la protagonista, anem a parlar amb algun dels assistents a la demanda oficial. Forget all the time I was blind. The time I was blind. And we'll never go. We are on this planet, just living and learning our mission, our soul. Compassion and love. A Anna Complements podràs trobar tot allò que necessites per a vestir el teu dia a dia i, com no, les cites més importants. Una àmplia varietat en sandàlies, mules, suecos, ballerines... De primeres marques t'esperen a Anna Complements. A més, bolsos, clats, pasmines i tot tipus de bisuteria. Aprofita ara i compra grans marques a preus increïbles. Anna Complements, al carrer Sant Francesc de Borja de Gandia, número 35. Wins your defense. Voice inside my breast is screaming out that is a sense. The evidence of consciousness upset the truly men. It's so revised, it's still the same. Each one of us now can say. Total de 8 xiquets i 8 xiquetes de les diferents comissions gandianes acompanyaran a Júlia durant tot aquest any. Estem ara amb Lucía Fernández, ella és de la Comissió de Màrtirs. Hola, Lucía. Hola. Bueno, volem preguntar-te com és per a tu formar part de l'acord d'honor infantil i estar al costat de Júlia durant tots aquests actes. Pues molt bona, perquè per a mi era una il·lusió formar part de l'acord d'honor i ja s'ha fet. No? El desig ja s'ha fet realitat. Lucía, de segur que ja se conegueu entre tots, veritat, que heu fet algunes quedades. Conta'ns un poquet. Sí. Hem fet la presentació de l'acord i després vam fer un berenar i es van conèixer. I què tal? Es porteu tots molt bé? Sí, tenim molt bona relació. Molt bé, Lucía, doncs moltes gràcies per atendre i que passeu un any meravellós tots junts. Vale, gràcies. Núria, des del teu acomiadament, avui és el primer acte, puguem dir, en el que ja no eres fallera major infantil, però estàs ací per acompanyar a Júlia, veritat, en un dels dies més importants. Com revius tu avui la que va ser la teua demanà farà ja un any? Pues jo estic molt il·lusionada per ella, perquè segur que ho va disfrutar, perquè és un dia molt especial. I pues també estic un poc trista perquè recorde tots els moments i ve cara a totes les reines i és com repetir l'any passat. I quins consells li podries donar tu a Júlia per a tot aquest any que comença ara? Pues que se disfrute molt, perquè és veritat que sí, l'any passa volant, i que no estiga nerviosa perquè al final tot és perfecte i mai pot dir res mal. Moltes gràcies, Núria. Gràcies a vosaltres. Estem ara amb Laura Puig, futura fallera major de Gandia per a l'any 2019, ja que la seva demanà serà el pròxim dissabte. Laura, avui és el dia de Júlia, ja que recolzar-la, un assaig per a tu previ. Sí. I dis-nos, com estàs esperant aquell dia? Jo, esperant-lo, estic nerviosa, molt emocionada i amb ganes de que arribi.
Bueno, Laura, dis-nos, com veus a Júlia? Ui, està nervioseta, has parlat abans amb ella. Està molt tranquil·la. Està molt tranquil·la. De segur que ho fa genial. Bueno, Laura, i hem vist que hi ha una agenda apretadíssima, milers d'actes i és que els queden. Sí, sí, la tenim plena i a disfrutar al màxim de cada acte. Moltes gràcies. A vosaltres. Com saben, aquest any la Falla Grau està d'enhorabona i és que les dues falleres majors de Gandia pertanyen a aquesta comissió. Per això estem amb Ferran Frasquet, ell és president de la Falla del Grau. Ferran, conta'ns com vau rebre la notícia i què espera els grauers. Pues bueno, per la Falla un grandíssim orgull tindre les dues falleres majors de Gandia i bueno, tota la Falla contenta i al complet sempre en elles, a tot. Apoyant-les en tots els actes, veritat, acompanyant-les i gaudint d'aquest any meravellós que va ser per a elles. Sí, esperem que siga un gran any per a elles, un gran any per a la comissió i, el que ha dit, molt orgullosos tots de tindre les dues falleres majors. Vale, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bona nit. Radiants pares de la Fallera Major Infantil de Gandia, Júlia Perles, i volem que ens comenten què espera a ells que la seva filla siga la màxima representant de les falles. Bueno, pues es una il·lusió i una emoció grandíssima i un somni fer realitat. Com vegeu a Júlia? Com han sigut els preparatius? Està tranquil·la? Laura ens ha dit que ella creia que estava tranquil·líssima i que anava a fer-ho genial. Ella està tranquil·la, més que ella i més que jo. Però tranquil·la, tranquil·la, veurem ara què passa, però sí, està molt tranquil·la. Bueno, i com encareu aquest any? Ple d'actes, ple d'emocions? Pues amb molta il·lusió i preparats per tot el que vinga. Vale, pues us deixem ja, moltes gràcies per atendre'ns. A vosaltres. Com bé saben, el paper de l'alcaldessa de la ciutat en un dia com aquest és fonamental. I és que Diana Morán serà l'encarregada de preguntar a Júlia la pregunta que tota xiqueta fallera desitja escoltar alguna vegada. I és que sabrem en uns moments si Júlia accepta el càrrec. Veritat, Diana? Sí, la veritat és que avui és un dia molt emocionant i és un privilegi per a mi fer aquesta pregunta. I crec que avui és un dia especial perquè si totes les falleres sempre van molt impregnades de foc, no? L'essència de les falles, avui també va molt impregnada de mar i unim dos elements importantíssims per a la vida mediterrània que parla del nostre poble tan viu i per tant jo crec que enguany serà un any molt especial. Diana, què espera la ciutat de Gandia? Les falles, algo cultural, per això avui estem de nou al Palau Ducal. Què significa en quant a turisme? Suposo que espereu que cada any siga més el turista que s'acosta a Gandia, que coneix les falles, que coneix aquest món nostre, no?, tan arrelat. Bé, les falles han sigut distingides com a patrimoni immaterial de la humanitat i les converteix en patrimoni de tot el món, ja no sols nostre, dels gandians ni dels valencians. I tenim l'obligació d'oferir-los i que de la gent que ens visita se senta com a sa casa. De fer que la festa ja no és una festa valenciana, sinó que tot el món té que vindre a poder participar com un valencià més. I per tant, al final, aquesta indústria que és les falles, que mou tants sectors econòmics, tanta societat, és el col·lectiu social més important de la ciutat, és un atractiu turístic de primera magnitud i amb això treballem amb els fallers, perquè Gandia creixca gràcies a les falles. Molt bé, Diana, doncs et deixem ja que acompanyes a Júlia. Moltes gràcies per atendre'ns. A vosaltres per acompanyar-nos. Júlia, apenes resten uns minuts per a que et convertisques oficialment en fallera major infantil. Dis-nos ràpidament què és el que sents.
Pues estic tranquil·la, però també tinc alguns nervis ahí que impactar parlant de tanta, davant de tanta gent, també t'impacta molt. De veritat, segur que tens el discurs memoritzat, no? I molt ben estudiat. Sí, el tinc molt, molt clavat en el cap i espero que m'hi gato molt bé. De segur que sí. Després estarem amb tu para que ens contes què tal ho has vist, val? Val, moltes gràcies. A tu. Bona nit, Júlia, senyora alcaldessa, president, Xus, Helena, senyor regidor, membres de la Corporació Municipal de l'Ajuntament de Gandia i de Benirredrà, falleres majors, membres de la Federació de Falles, reines, presidents, amics, familiars. Benvinguts un any més a l'acte oficial de la demanà de la fallera major infantil de Gandia. Els músics, ja saps que jo soc músic, quan un compositor escriu un capritxo, i són molts els compositors que ho han fet, trien este nom per escriure una forma musical que està plena de fantasia. I jo crec que el capritx de ser fallera major, el capritxo de ser fallera major, és perquè s'obri per tu un món de fantasia que encara no saps lo guai que va estar. Tu tenies el capritxo de ser fallera major. Vols que te'n diga quin és el capritxo dels teus pares? Tu. Tu eres el capritxo dels teus pares. Els teus pares, que són una parella, tenen un capritxo que és una fantasia que es diu Júlia. Els xiquets i xiquetes que esteu així també teniu pares i mares. També sou el capritx dels vostres pares. Aixina, que a veure si estigueu en compte d'estar tot el dia en les tablets, els Facebooks i els YouTubes, també se dediqueu a estimar un poquet els pares i a estudiar un poquet en els ratos lliures, que tampoc passa res. Júlia, ja, tot el que va vindre ara ja saps de què va, ja ho hem ensaiat. Vaig dir perfecte. Soles, vaig a dir-te una cosa. Mira, tens en la primera fila a Sara i a Núria. Ells són un exemple impagable de què és ser una fallera major. I fixa't que he dit fallera major i no exfallera major. Perquè ja fa molts anys, quan jo encara no era president, vaig tindre oportunitat de parlar i de dir una cosa que després molta gent ha corroborat, que és que a Gandia no tenim ex-falleres majors, sols tenim falleres majors. Per què? Perquè quan una persona és fallera major, quan una xiqueta o una dona és fallera major, ho és per a sempre, ho és per a tota la vida. Per a finalitzar, vaig a fer-li un homenatge a ton pare, que és un jurista brillant, i vaig a citar una cita del dret jurídic romà, que diu imperator pro consule infinitum, que significa que la autoritat que vas a tindre és absoluta. Però perquè siga absoluta aquesta autoritat que tindràs sobre els fallets i especialment sobre els més menuts, has de respondre una pregunta, que ja saps quina és, ja saps quina és la contestació, però indigne sóc jo de fer-te-la. Així tenim a l'alcaldessa Diana, que a banda de ser l'alcaldessa de Gandia és la presidenta d'honor de les falles de Gandia. I és a la que li dono la paraula per a que procedeix a fer-te la pregunta. Regidor, amb les falles de l'Ajuntament de Gandia, vicealcaldessa, companys regidors i regidores de l'Ajuntament de Gandia, alcaldessa de Benirredrà, president de la Federació de Falles, membres de l'executiva, falleres majors de Gandia del 2018, Sara, Núria, del 2019, Laura, Júlia, família, Perles, Marcos... Moncho, perdó, ja t'ha canviat el cognom, Helena. Molt bona nit a totes i a tots. Jo en esta nit radiant, màgica, en este esplendorós palau... Eixa mar que avui estan celebrant els pescadors en les festes de la Mare de Déu del Carmen,
que celebren que són un poble mariner, un poble d'essència mediterrània, i que a més celebren el teu aniversari. Una mar que banya tots els dies el teu col·legi, el Calderón. Una mar en la que tu fas l'esport que més t'agrada, la vela. Una mar que presideix la teua falla, la falla del Grau, que això sí que enguany brilla en llum pròpia, eh? Les dos falleres majors de Gandia de la mateixa comissió. Imagina't la llum que fa eixe foguet, la falla del Grau. I sobretot eixa mar que, en la que transcorreix la gran travessia de la vida, que és eixe viatge que fem els homes i les dones, en el que sempre ens acompanya la nostra família i la nostra gent. La teua família, Júlia, són els teus pares, sempre al teu costat, Helena i Jesús, són els teus iaios, és la teua comissió, però ara també la teua família són totes les falles de la ciutat i la ciutat. Gandia és la teua família. Per a mi avui és un privilegi, un honor, fer-te la gran pregunta per a que amb la teua energia encengues la metxa de tot este mar de foguets que són les falles. Així que, sense més, Júlia Perles Moncho, vols ser la fallera major infantil de Gandia per a l'any 2019? Sí, sí vull. Alcaldessa de Benirredrà i membres de la corporació, president i membres de la Xef Falles, Cor d'Honor, president i renes infantils de Gandia, amics de la nostra família, molt bona nit i moltes gràcies per estar al nostre costat en un dia tan especial. Quan m'has de del matí, tinc un privilegi que poques persones poden tindre. Veig la mar des de la nostra casa. La mar és l'element essencial del Grau. Eixe barri que encara conserva l'essència i les tradicions d'un poble. En la primera ullada del dia, contemple com menten eixen les barques del port, amb tot el moviment i bullici de la mar. Així m'he criat, i així s'han criat tots els meus avantpassats. Tenim sang marinera, el salnitre corre per les nostres venes, i la bromera blanca de les ones ha colpejat la nostra pell des de sempre. En la mar com a punt de partida, he fet una història que penso que ens ajudarà a entendre el que viurem junts enguany. El vaixell de les falles ha de partir d'un mateix sense retard, amb una tripulació compromesa i professional, que faça que no corran cap perill i que vigile cada minut de la travessia. Aquesta tripulació l'encapçala la nostra alcaldessa Diana, amb totes les autoritats i la federació de falles. De tots ells, espero que s'encarreguen de que arribem a bon port i que a nostra siga l'embarcació de la felicitat, eixa que anhelen sempre les falles. Els convidats al viatge són les reines i presidents, xiquets i xiquetes de l'acord d'honor. I jo mateixa. Nosaltres no estem per treure la coberta, estem per gaudir del viatge, fent totes les escales necessàries per a passar el senyal. Volem parar en el port de sopar de Germanor, en el de les paelles, desembarcar en el festival infantil, ancorar-nos a la cabalgada infantil, amarrar-nos els dies de falles. En definitiva, no volem perdre un instant d'aquest creuer d'alegria. En aquest moment, reprendré el meu viatge tornada, en un viatge cap Ítaca, a Grau, a la terra que em va veure nàixer, i a la falla que tant m'acull l'ànima amb estima i afecte. Però per a aquest retorn encara resten molts, molts dies. Així que vos animo a compartir amb mi aquest trajecte màgic. Segur que en la vostra companyia supere totes les tempestes i tots els obstacles. També estic segura que tindré la meva família i amics, eixa barca d'auxili per moments de cansament i son. Es caminarà en moments de desànim,
No podia tindre els meus aliats que ells. Ells són el meu timó i la meva vela. En nom de la meva família, d'Esperla el Monxo i dels meus pares en particular, moltes gràcies per fer-nos costat en una jornada tan especial per a nosaltres. Tant de bo, l'oratge sigui favorable i el peix del got es duga lentament a la xoia de les falles. Quadre de bitàcora. Capitana Júlia Pérez Monxo al pont de comandament. Dia 14 de juliol del 2018. Comencem el viatge. Que tinguem sort. Moltes gràcies i molt bona nit. Friend, the forest is on fire. You can see the smoke climb high into the night. Don't be afraid, my friend, to follow the desire in your heart. You'll always know which road is right. Don't think you're leaving me behind. Don't think you're leaving me behind. I'll find a way. I'll take my thousands of mistakes that broke me down into the dust. I am the day. In flames, for I wade deep into the water. Let these ocean waves take me away. Tenim ja amb nosaltres a Júlia, la flamant fallera major infantil de Gandia. Enhorabona, Júlia. Moltíssimes gràcies. Bueno, tots hem pogut escoltar el meravellós discurs que has dirigit a familiars, amics, a fallers. Has fet referència a la teua benvinguda mar, veritat, al teu grau. Sí, és que això és el que volem, transmetre a la gent perquè s'anima a les falles. Perquè vegin tots, no?, que és el món de les falles. Dis-nos com t'has sentit fent el discurs i si has notat la calor, no?, de tots els que estaven així al Palau. Sí, ja fa prou calor al Palau, entonces totes les persones que estaven feia prou calor i això notava, també estava més nerviosa, però quan has començat el discurs ja superbé. Molt bé, Júlia. Bueno, aprofitem que pots dirigir-te ara a tots els ciutadans i a tots els fallers de Gandia per a que els convides a les teues falles. Què els diries? Pues que jo encanta que vinguin tots a veure i que se ho passen genial, aquestes falles. Molt bé, Júlia. Pues te deixem que acabes de gaudir d'una nit meravellosa. Moltes gràcies. A vosaltres. A Anna Complements podràs trobar tot allò que necessites per a vestir el teu dia a dia i, com no, les cites més importants. Una àmplia varietat en sandàlies, mules, suecos, ballerines... De primeres marques t'esperen a Anna Complements. A més, bolsos, clats, pasmines i tot tipus de bisuteria. Aprofita ara i compra grans marques a preus increïbles. Anna Complements, al carrer Sant Francesc de Borja de Gandia, número 35. Telmo Gadea, president de la Federació de Falles de Gandia. Molt bona nit. Bona nit, moltes gràcies. Telmo, iniciem un any... Ja de manera anecdòtica, podem dir, veritat, la nostra alcaldessa ja ho ha anomenat en el seu discurs, Júlia també ha fet honor, diguem, al seu grau, al seu mar, dos falleres majors de Gandia, si no m'equivoque, per primera vegada, de la mateixa comissió. De l'època moderna segur que sí, i jo crec que, com se sol dir, el grau està de moda enguany, no? Perquè jo crec que no poden estar més feliços de tindre la fallera major i la fallera major infantil. Una cosa que, a banda d'anecdòtica, el que fa és reforçar el paper d'un poble, que és el grau, i de les seues falles també dins de la federació. Com has vist a Júlia? Perquè el discurs ha sigut meravellós, no? L'hem vist ahir en una templança. Jo he vist un discurs d'estos que quasi m'han eixit les llàgrimes i he tingut que començar a aplaudir perquè tan menudeta com la vegueu, tan tímida, tan rúbia, tan blanca, i quan se creix en els moments d'adversitat i de nerviosisme se creix i fa un discurs millor que els majors. La veritat és que ha fet un discurs magnífic i millor que els majors. La veritat que sí. Aprofitem que te tenim, Telmo, per a que ens digues quines expectatives des de la Federació de Falles teniu per a aquest nou exercici faller. Hem sentit ja dies arrere que uns possibles canvis està per aprovar el tema de les noves classificacions de les seccions dels monuments fallers. Sí, efectivament, és un any de canvis, és un any
l'any que encetarem, jo crec, un canvi prou important dins de les falles. Ja està aprovat en l'Assemblea, falta simplement la seva transcripció al reglament, i en el que les falles han considerat oportú que és òptim tindre 5 seccions en comptes de 4 i que n'hi hagi 23 banderins, uno per a cada monument que es planta en Gandia. És una experiència nova, la veritat, una experiència que no, en principi no imbrinca en la nostra tradició, però jo, abans de fer juïs precipitats, crec que devem de mantindre la templança i la calma. És la primera volta que ho fem. Provar no costa res en aquest sentit. Les falles és una proposta que ha eixit del món de les falles i de les falles en concret, i que les falles han aprovat en el moviment assembleari, en l'assemblea que és la nostra principal font de poder i d'autoritat, és la nostra assemblea, que per 22 vots a favor i una abstenció, és a dir, pràcticament per unanimitat del col·lectiu faller, han volgut provar aquesta nova distribució de les seccions i dels banderins, i jo crec que és precipitat per començar ja a dir que sí o que no. El que tenim que fer és deixar almenys que passi un exercici faller, i quan cremem les falles valorarem si aquest sistema i si aquesta nova distribució de seccions i de banderins és òptima per a nosaltres o no ho és. Mm-hmm. Molt bé, Telmo, pues amb tu, si et pareix, despedim el programa especial d'avui i els comentem que la pròxima setmana estarem a la demanda oficial de la Fallera Major de Gandia, Laura Puig, així de nou al Palau Ducal de Gandia. Sí, efectivament, i si m'ho permets, sempre ho faig, no puc deixar d'agrair-vos especialment aquesta retransmissió que feu, perquè sabeu que actes com estos, com el de la demanda, és un acte familiar, és un acte privatiu, no és un acte multitudinari on la gent puga assistir d'una manera massiva, però gràcies a la televisió i a les tecnologies vosaltres podeu donar-li al poble de Gandia i als fallers i falleres de Gandia el que possiblement no han tingut la possibilitat de veure en directe. Així que vos agraeix molt el vostre treball i la vostra tasca. Gràcies a vosaltres, bona nit. Gràcies, bona nit. Com ja sabeu, la barraca fallera porta vestint falleres i fallers des de 1970. La seva llarga trajectòria ha fet que, any darrere any, siguin més els que decideixen acostar-se al seu local del carrer Sant Francesc de Borja, 65 de Gandia, i deixar en les seues mans la indumentària regional que lluiran durant les falles i festes populars, sabent que en tot moment el seu equip s'encarregarà de cuidar tot tipus de detalls i personalitzar la seva indumentària dins del rigor històric que correspon. Aquesta forma d'actuar ha portat al fet que la barraca fallera reba en 2010 el guardó del certificat SICTED de qualitat turística en destinació. En els seus 250 metres quadrats d'exposició podràs trobar una àmplia gamma de teles de raió, seda i fins i tot un apartat de teixits exclusius des de la seva col·lecció privada. A més, podràs trobar de cap a peus tots els complements necessaris per al teu vestit de fallera i faller. Avui, la barraca fallera ens porta totes les novetats en colorits i teixits, destacant entre les sedes els colors intensos i foscos, on continuen colors com el verd primavera, el borgonya o el petroli, però on també destaquen fortament novetats com el coure, el paladí, el roig gerani, el lagón i el madreselva. Respecte a raions, la diversitat de tons aquesta temporada és més compensada entre tons foscos i clars, seguint colors com el brillant, el celta, el vilafranca, el lorca, el petxe o el robí, i destacant novetats com l'acer, l'oasis, el lambro, el bahia i el taurit. En relació als dissenys de les confeccions, a la barraca fallera destaquem en les dones i xiquetes les confeccions del segle XVIII, on predominen els cossos ajustats amb vares i on, a més de fer-se tipons del segle XVIII, igual que la tela de la falda, també són moltes les que decideixen realitzar-lo en teixits llisos o amb algun tipus de gravat al to del fons de la falda o d'alguna flor d'aquesta. Per això, la barraca fallera ens presenta una gran varietat de colorit amb diferents possibilitats de gravats. Cal destacar que a poc a poc són més les dones que també van decantant-se per recuperar els tradicionals tipons de màniga llarga negres com a fons d'armari, que a més de ser elegants, estilitzen i permet donar-li molta més funcionalitat al poder combinar amb qualsevol tipus de falda. A més, si portes mantellina blanca, sempre tindràs més real sobre el fons fosc. Per a aquest tipus de tipons destaquen els rasos, els brocats i els velluts llaurats amb motius florals. En el cas dels homes i xiquets, el vestit de torrentí segueix sent, per norma general, el més utilitzat, ja que és ric en varietat de teixits, colors i acabats,
i on cada vegada més són els que trien per als seus xupetins dibuixos xicotets i confecció de xupetins creuats, apostant també per les jaquetes i complements, com el tradicional mocador de capsiga de seda o cotó i el barret, destacant models com la rodina valenciana, el mig formatge o la montera, ja que tant el barret com el mocador eren una peça fonamental de la indumentària masculina de l'època.